Bona nit a tots i a totes. Com ha dit l'Eudald, ja veieu que tothom més o menys em coneixeu, no? Sabeu el meu tarannà. I ara, doncs, jo, quan me van dir que havia de fer això, vaig dir que no de seguida. Però després vaig pensar, bueno, va, no ve d'una més. I comencem. Començarem explicant una mica d'història d'aquesta plaça, de quan jo tenia 9 anys. Me'n recordo que una vegada la meva mare em va dir: va, passa via, que hem d'anar felicitant a la Mercè. A la Mercè. I jo vaig dir: mare, quina Mercè? Diu, aquesta Mercè que ens fa xocolata. I sí, vam venir cap aquí, entrem aquí a Can Vergés, i la Mercè Botell ja tenia les tasses de xocolata posades. La besàvia de l'Eudald, de la nostra alcalde. I qui m'havia de dir que després de 80 anys en aquest balcó em farien dir tot això que avui us vull explicar. Jo començo aquest pregó. Abans, un pregó es feia amb un cop corneta i es deia: es fa saber que l'Ajuntament, que aquí i que allà. Doncs no, aquesta vegada sóc jo que us ho faré recordar. Mà dreta, començo per la mà dreta. Hi ha la parròquia de Sant Julià. Aquesta parròquia ens porta bastants bons records. Jo me'n recordo que ja esperàvem a venir-hi d'una manera, no ho diríeu mai per què, perquè la Maria Molist ens explicava uns contes tan macos que valia la pena escoltar-los. Mossèn Pere també. Però el més divertit de tots era quan batejaven un nano que si no tiraven confits els nanos deien: és bord, fins que ens tiraven molts confits i els collíem. I això no estava com ara estan doquinats, sinó que eren de terra i els collíem de la sorra i ens els menjaven, no passava res. Però bueno, continuem. Venia una casa que era la veïna de la parròquia, que era Can Pere Joan. Travessant a Torres i Bages hi havia els de Cal Cavaller. Llavors al costat hi havia una caseta més petita que vivia la Rosalia amb les seves filles. Més cap allà on hi ha aquell barri de ferro, doncs allà hi havia Cal Peixater, els Mora. Més enllà trobàvem en Sella, que es deia Serra Rectoret, que era un gran paleta d'Argentona, tothom el coneixia. I a continuació venia Can Badó dels Cacoets, que es deien Badó Ros. Què feien aquella gent? Es guanyaven la vida espinyant pinyes, torrant pinyons, cacauets, xufles, regalèssia, pega dolça, i ho venien allà a Can Doro. I com teníem 10 cèntims i podíem anar a comprar una mica tot el que veníem, érem els nanos més feliços d'Argentona. Continuant, al costat, ara aquests moments, s'hi troba el nostre Museu del Càntir, estimat tots els argentinins i els que el coneixen ja quasi tot, jo no sé si dir tot el món, però la meitat ja. Llavors, venia, quan havies travessat, venia a Can Ventimilla. A Can Ventimilla era una botiga de comestibles. Però aquest dia se'm va dir que abans de tot això hi havia hagut una fonda que feien menjar, que eren dels de Cal Groc, els Fortí. A continuació, a Can Bagot que tenien vaques i venien llet. Llavors venia a Can Muns, però diu que a Can Muns, abans d'haver-hi Can Muns, hi havia un senyor que li deien el barber i també arrencava queixals. Llavors, a continuació, venia la casa gòtica que és ara, però llavors se'n deia Cal Molló. Hi havia una gent que es deia Molló. No del Molló, era el motiu que li deien. Però ells, verdaderament, es deien, em sembla que es deien Carbonell. Eren els de Cal Molló, hi havia una noia que es deia Elvira, una que es deia Montserrat, un noi que es deia Joan i en César. Després venia Cal Ametlla. Cal Ametlla, s'havia dit a Cal Ametlla, a Can Bosch. Tot això va ser donat a l'Ajuntament pel senyor Rectoret. Era un home que s'estimava molt l'Argentona i ajudava moltíssim. I per això ara hi ha tot el que hi ha la Casa Gòtica, que s'hi fan moltes exposicions. I bé, Cal Ametlla, que jo espero que ben aviat sigui la Casa de les Puntes. Oh, m'haig d'aprofitar a dir-ho,
Bueno. Després una altra cosa, no sé si algú de vosaltres us recordarà, jo crec que hi ha algú que encara se'n recordarà. Esperaven quan venien els que feien petxinelis, però era molt divertit, perquè venia un carramato i ens feien sinamut. I me'n recordo que la canalla tota sèiem a terra i la gent que era d'aquí a prop es portava la cadira i també ho esperava. Disfrutàvem com no us ho podeu arribar a imaginar mai. Després, jo me'n recordo que els nanos feien plantada de baletes i jugaven a baletes. Bueno, tothom es divertia de la seva manera, però fins aquí tot això és la plaça de l'església o de la parròquia de Sant Julià. Ara m'agradaria també explicar-vos una mica com era abans la nostra festa major, que també era molt esperada. Us diré de l'any més o menys que era. Era des de l'any 44 fins al 46, jo total recordo d'aquests 2 anys, perquè després ja em vaig casar i poca cosa més vaig poder disfrutar. Vaig disfrutar d'una altra manera, perquè vaig tenir una família molt gran i molt maca, no ho confongueu, això. Jo però sí que res vull dir. La festa major es concentrava entre la plaça Nova i el futbol. També hi havia carrera de bicicletes. I l'embalat era preciós. Era fet de roba, la plaça era diferent del que és ara, hi havia uns arbres. Què feien, doncs, per ballar-hi? Hi posaven, ho fustissaven amb fusta i allà, bueno, tothom ballava. Hi havia palcos, hi havia 3 rengles de cadires i al cantó d'allà on hi ha ara els bars, allà es feia la tarima per les orquestes. Sabeu què s'hi feia dins de l'embalat? No sols s'hi ballava, sinó que s'hi feia quasi sempre una sarsuela, s'hi feia el concert, però el més esperat de tots, no diríeu mai el que era el ball de la dansa. Sabeu per què era tan esperada, aquella dansa? Perquè hi havia unes quantes noies d'aquí a Argentona que estaven lluint uns vestits d'arts preciosos. I no diríeu mai que hi duia a sota, a veure si ho endevineu. Els enagos, uns enagos amb unes puntes tan precioses que eren de les seves besàvies. I penseu que aquests enagos jo avui els volia ensenyar aquí, però me'ls he descuidat a casa. Així és que si un altre dia ho voleu veure, haureu de venir a Ca l'Ametlla a veure-ho, que estarà exposat. Diu que encara em dura una mica més, doncs m'haureu de sentir, paciència. Mireu, jo recordo molt els balls. Una vegada vam fer un ball que en deien que les noies havien d'anar a buscar els homes casats i els homes casats a les noies. I això va ser una mica nou, però bueno, ja va tenir èxit perquè cada any ho feien. No diríeu mai als homes per ballar amb les noies com se feia. Anaven agafadets, tan agafadets com poguessin. I per no emportar-los el vestit, el que era el vestit la noia, portaven un mocotó de butxaca aquí a la mà. I molts el perdien. Però bueno, mira, el que el recollia ja no el tornava. I aquestes coses anaven passant en aquell moment. I el més maco de tot era que els nois pagaven, les noies no. I després també hi havia un moment que en deien ball de rams, li tocava al noi. Jo me'n recordo que una vegada ballava amb un noi de Cabrera i el ball de rams em va desaparèixer. Ja no el vaig veure més per ballar. Però bueno, era la nostra festa major. I ara no us vull dir res més que això, però sí que us vull dir que passeu una bona festa major, que ara és el vostre moment. Celebreu-ho amb tothom, amb la família i amb bona voluntat de tot el poble. Bona festa major per tots!